amb els ulls es clouen els signes de la carn. Amb l'ombra, el tacte. Amb la llum, tot l'ésser. Res no ens queda del sentit primer i de l'olor amagrana, de la paraula buidada en els besos tendres dels amants. Guaita! Sofre. Una dissa veu. Absències a contracor subjectes per la despulla més blana. Però... res! Contemplo el vol del falcó. El bec vitri. Llor. I ruent. La carnassa retinguda sota l'alè assassí. Contemplo l'amor quan fong l'ésser en el temps. Escolto el vent. Qui sóc? Qui som? Instants, potser. Tal vegada clarianes obertes en la foscor, aire ombriu i després pols. Anys de verema que el pensament joiós recorda. Anys de cremes baleïts en el fum de les cambres anònimes. Soldadura de veus que mai més no tornaran. Això som, i el record no torna, i la memòria n'és la font. Res! Tron de dalt a terra amb edat, me levasti. Nocturn. M'elevo. Diurn.
que bussa els jorns on els contraris dormen I s'estimen. I, dolçament, en l'acte d'estimar, es moren. Faci o me fequi. Cauen els cortinatges, les veus, els records, estampo la turquesa a l'ull del vaticini fílmic, tot un sexe oferim la petxina fonda, el gran fill de la bona aranya, despulla pesa, aquesta lluna, licor, fusió lúdica, glaçant del meu cos en son, desfriure'm de la bagatall, de la motllura rovellada amb pulmol de càmpora, de l'ú de la fiscosa de la mare pare d'aquest silici, d'aquest cruz, la corona d'espines. Sigues homicida! Pums. Sal fumant. El temps esborra els mites de cartró. Giren els èmbols. Els cucs corquen els jardins. De l'horitzó. Líbit el cos. Quan el crepuscle sura, els ocells en fan un llit. Tendre és la fosca, tendre el fang, la pols, la cendra estripant del foc, res. From the valeter and the dust me levasti. Com aquella Venus que l'inefable Botticelli pintà sota l'anguri foll dels àngels amants, trobaràs l'aigua amb regust de marc. Trepidació verdosa de sals I esfínters en putrefacció, tumors violacis I engardaixos, bullofes de pus a l'ésser. Si t'obres a l'amor, I trobaràs això I molt més. Tot naixement no és sinó l'amor suspès en l'eternum d'una viga seminal que ens lliga per sempre a l'infinit. Perquè Àusies Mar trobi la mort en el suc de la besada. Perquè Manrique, lògic I febrós, fongui la tempesta. Perquè la clau d'Aldana
burxa el pany de tots els temps. Perquè Vilon rebenti el paisatge submarí dels sexes verges. Perquè jo en don inici l'aventura que l'absència li demana. Perquè es curi el màgic Nostradamus les golfes de la ment. Perquè l'altre món preton i coix en el somni vegin clar. Perquè el Vallèsre la serp pedra, l'ombra pau, pugui dir res. Però on demà la terra, on demà me la vas dir. Ens inventa el temps i nosaltres talment un mirall. Inventem les paraules a l'entorn d'un cos antic i sagrat. Com el lleó al circ, mèdium de silencis, foliginós i nu sota la carpa de colors planetaris, el viro de cop l'esglai, la carcassa badada d'uns passos tremolosos d'infant, el llençol il·luminat per la primera menstruació, l'esclava claror de la nit. Ho dic amb la consciència que dóna el patíbul. Com el lleó al circ, cerquem el destí en el fuet del domador. Cal sentir el silenci d'aquest neguit que ens anusa la sang a les venes. Esclatar la lluna dels glòbuls amats. Cal sentir-ho amb guants eixuts de visionari, suades les mines dels ulls. Trenco el pulmó del segell celest. Temps imaginari,
somni, mecànica sentimental dels cossos. Sols amb això, res més, com a bugies d'un gran carruatge tan vell com el temps. Em cremo i ens crema la mort. Guaita la lluna, el teatre del món, sota els vels de l'eclipsi. Guaita! Res! Però em dedà la terra, em dedà! Me levassi! Me levassi!